Hola a tots, benvinguts altra vegada. Avui farem el Hasapico nostàlgic. Comencem. Primer de tot, la posició inicial. Caldrà que poseu els peus separats i creueu el peu dret per sobre el peu esquerre. Agafeu-vos a les espatlles dels companys del costat. El peu dret, donant una volta i tornant al seu lloc original, mentre el peu esquerre es creua per davant del dret. Segon pas. El peu esquerre, que ara està davant del dret, anirà darrere el dret. Tercer pas. Recolzem el pes al peu esquerre, el peu dret es posa en el seu lloc normal i fem una patada endavant amb el peu esquerre. I finalment, el peu esquerre torna al seu lloc, el peu dret fa una patada endavant i després es torna a posar amb la punta a terra. Fem una repassada seguida de tot, doncs. El peu dret passa per davant, el peu esquerre fa una patada, passa per darrere, ens recolzem, el peu dret es posa normal, el peu esquerre fa una patada, torna al seu lloc, el dret fa una patada i es posa a la punta.